La Mar, quan va néixer, no hi sentia. La solució per ella és un implant coclear. Però què passa mentre no arriba l'operació? En no sentir-se, els infants amb sordesa corren el risc de deixar d'emetre sons amb la veu. Quin grau de sordesa té la teva neboda? La Mar té sordesa pregona o profunda, que vol dir que ella sense implants no sentia la veu. No hagués pogut portar una conversa perquè no ens sentia. Què vau pensar quan us ho van dir? Doncs mira, quan reps la notícia per primera vegada, la veritat és que ens vam preocupar molt i vam estar molt tristos, perquè ens pensàvem que la Mar no ens podria sentir mai i que no podria parlar, però al final ha anat diferent. I quan us diuen que necessita un implant coclear, què vau pensar? Home, quan ens van parlar dels implants coclears vam pensar que almenys tindríem una solució i que gràcies a l'implant doncs, la Mar ens podria escoltar i podríem tenir una conversa amb ella. Aleshores va ser molt contents perquè es presentava, s'obria una solució. Anàveu al logopeda? Sí, hi anàvem 2 cops a la setmana. A vegades hi anàvem la seva mare i el seu pare i a vegades jo l'acompanyava. Allà, quan vaig veure que els exercicis que feien a la logopeda i a les joguines que tenien, doncs vaig pensar que podríem inventar un dispositiu que l'ajudés a emetre la veu, perquè ella, al ser sorda, no s'escoltava. Ella quan feia sons no s'escoltava. I vaig pensar, potser si fem un invent que quan ella faci un so s'encengui una llum, doncs l'ajudarem a ser conscient de que està emetent so. Per què el mic? Home, perquè el mic és aquell ninot que tenen tots els nens de Catalunya a casa seva. Clar, és un ninot que agrada a tothom, sembla una personeta, té una cara també i té aquest nas tan vistós de color vermell que era garantia de que segur que li agradaria. Un cop vas tenir la idea, què vas fer? Quan vaig tenir la idea vaig pensar en 2 companys que tinc a la feina, que són l'Albert i el Marc, i vaig dir que ells 2 ja havien fet algun altre inventillo i algun altre dispositiu i vaig pensar de seguida amb ells que segur que em podrien ajudar. Què vau pensar quan la Cristina us va fer la proposta? Home, vam pensar que trobaríem alguna solució, perquè amb l'Albert, l'altre company, ja havíem fet diferents dispositius per algunes persones amigues que coneixíem amb alguna discapacitat i aquesta, en principi, era més senzilla de les que havíem fet i vam trobar que sí, que seria possible. Vam fer unes quantes proves, un prototip, i va semblar que va anar bé. Com vau fabricar aquest mic especial? Doncs mira, utilitzem una tecnologia, unes plaques que se'n diuen Arduino, que són bastant senzilles de programar, i llavors vam utilitzar un LED per posar el nas i cada cop que emets un so a partir d'un determinat nivell s'engega la llum. I consta d'un LED, consta d'un micro que el que fa és captar el so i una placa que és com un petit cervellet que nosaltres programem perquè a partir d'un determinat nivell engegui el LED. I una bateria, una pila perquè funcioni. Quin preu té? És que no té preu, perquè la gràcia d'aquest sistema que utilitzem és que és un sistema obert i que no és cap sistema privatiu. I a més la Fundació Nexa ens va donar un petit premi pel fet de fer aquest mic, però el premi real per nosaltres és que aquesta fundació va penjar amb la seva web on tothom hi pot accedir i nosaltres vam fer una mena de manual molt fàcil perquè qui vulgui se'l pugui descarregar i s'ho pugui fer a casa seva.
Què li aporta a la Mar poder disposar d'aquest estímul? Li ha portat poder col·laborar en les sessions de logopèdia perquè ella veia que emetent veu, que al capdavall és el que estem intentant al posar-li un implant coclear que pugui treure una veu i un llenguatge, doncs poder fer aquestes sessions de logopèdia amb més confort perquè ha sigut a través d'un joc i a més sobretot d'un nino que ells, tots els nens, estimen molt. La solució per als casos greus és l'implant coclear. A quina edat s'implanta? Home, voldríem implantar a l'edat el més aviat possible. Si som capaços, a través del cribatge, de detectar-ho a l'any d'edat i al néixer, al redador de l'any seria l'edat òptima per implantar aquests nens. En què consisteix l'implant coclear? L'implant coclear té dues parts. Una part que és la que posem a la cirurgia, que seria una part que és similar a aquest, hi ha diferents models d'implants, però aquest és una part que té un armassó de silicona, que té un imant aquí, un aparell metàl·lic, i aquí hi ha un electrodo, que és el que es posa dintre del cargol. Això és el que col·loquem nosaltres. Si aquí tenim una anatomia de l'orella que és tallat, com si ens tallessin, doncs apoyem aquesta part, podríem dir, de silicona i col·loquem a la cirurgia, per mitjançar una cirurgia, l'electrodo dintre del cargol. Això és el cargol. Això és el que és la part quirúrgica. Llavors, a les 4 setmanes d'aquesta cirurgia, aproximadament, perquè tota la cicatriu de darrere de l'orella i tot estigui ben cicatritzat, posem la part externa, que és quan comença a sentir. És a dir, l'implant té dues parts, una interna i una externa. Aquest és un tipus d'implant, el posem aquí darrere l'orella, que és similar al que portava la Mar, i veieu que s'enganxa aquí a través d'un imant, perquè aquesta part d'aquí dintre té un imant i aquí fora també. Llavors, què és el que fa aquest implant? Agafa el so ambiental, la paraula, el so, el soroll, amb uns micròfons que té aquí, codifica aquest so i l'envia a través d'aquest cable en aquesta bobina i per mitjançar d'ones de radiofreqüència es transmet a dintre i aquesta part interna, aquest so codificat, estimula la zona de la còclea que ha rebut el so o la paraula i això ho envia al cervell com si fos la nostra audició. I així sentim. Aquests nens fan vida com la resta? Bé, aquests nens això és el que volem, que facin la vida normal com els altres nens que són oient. Sí que es necessita fer una rehabilitació auditiva, una estimulació auditiva, perquè compta que han nascut amb una pèrdua auditiva greu i fins a l'any d'edat, que és una època molt maca d'adquirir, quan tots els nens estan adquirint els sons, les paraules, doncs no s'ha fet durant aquest moment i per tant es necessita una estimulació posterior. Però en el pas del temps, aquests nens van a la mateixa classe que els altres, fan la vida el més normal possible, igual als altres nens oients. Que amic, Marc, ja m'has escoltat moltes vegades. Molt bé. Com veies el futur de la Mar quan vau saber que tenia sordesa i com el veus ara? Doncs mira, quan vam saber que tenia sordesa, la veritat és que el veia negre, perquè era un món que no coneixíem gens nosaltres. I feia por, i pensàvem que potser no se'n sortiria, però ara, després de tot el que hem viscut i de lo bé que li van els implants, doncs la veritat és que li veig un futur molt prometedor, podrà fer tot el que vulgui, està preparada per arribar allà on ella vulgui. El mic que va ajudar la Mar va rebre el premi de la Fundació Nexa. Talent i imaginació per ajudar a persones sordes a fer-ne sentir.